la gent es creuen que el cava es fa malbé molt aviat i quan venen aquí i els dius que aquí tenim les ampolles inclús 12 anys, diuen, no se'ls fa malbé el cava, sí? No, nosaltres ja el fem perquè pugui arribar aquí o inclús més enllà. Aquí el que busquem és els límits, fins on podem arribar, i encara em sembla que no l'hem trobat. De moment, almenys no. Soc Francesc Vergel i fa 16 anys que treballo a Agramona. Quan en comencem pel tiratge, en comencem per posar el vi dintre de la tina, llavors ja podrem passar a emplenar ampolles, a posar el tap de suro, la grapa i a baixar-les cap baix a les caves pel baixador, muntar, tindre muntades les cintes, que és com muntar un escalèstric, muntar transportadors i canals per conduir les ampolles fins al lloc on hagin d'estar destinades en rima. I les ampolles les depositarem en rima perquè és el més pràctic en quant a espai, no és el més pràctic en quant a treball, perquè la rima és inamovible. Has de posar tu l'ampolla de forma manual i l'has de treure de forma manual, però t'hi caben més quantitat d'ampolles posades així capiculades que no pas posades en palets o en contenidors, que totes van amb el mateix sentit. El pointage és aquest remogut que fem perquè no només serveixi d'un control de qualitat al remenar les ampolles i canviar-les de lloc, sinó també per aprofitar l'autòlisi del llevat, que el posem en suspensió almenys 3 cops durant aquests 7, 10 o 12 anys de criança que tindran dins d'aquesta mateixa ampolla. El remogut consisteix en passar l'ampolla de posició horitzontal, que és on t'ha estat durant tot el temps de criança, a passar-la a posició vertical invertida amb la finalitat de que tot aquell sediment que s'ha generat dins l'hem de fer baixar fins al coll de l'ampolla per després poder-la destapar i que surti tot. El desgorge aquí a Agramona es fa totalment manual. Consisteix, quan tregui el tap, la bombolla arribi en aquell precís moment a dalt, la pressió expulsi la mare i amb això l'ampolla queda neta. I un cop ja ha estat olorada, aquesta ampolla ja es pot tapar. Em dic Manel Sabater Bonet, fa que treballo a Agramona 18 anys. Nosaltres ens elaborem el licor d'expedició amb vins que creem nosaltres, envellits per soleres, i aquesta part és la que la gent no se n'adona al final, però es veu en aquell cava perquè té aquella miqueta d'aquell preparat que encara avui en dia l'avi també té molt a veure. La part més gratificant de la meva feina és el poder escoltar els comentaris de la gent quan disfruten bevent el nostre cava. El veure que entre tots, que en som uns quants, hem fet una bona feina al final.